tornat a espantar. Sí. On t'havies ficat? Fas una cara horrible. Coda. La mama diu que quan menges molt t'has d'estirar una estona. Coda. Hi ha una cosa que... Recordes la història que vas explicar? Sí. Jo te n'he d'explicar una a tu. Sí? I de què va? Doncs... És sobre un home. I sobre un os. Però, sobretot, sobre un monstre. Un monstre que va fer una cosa tan... Sé que res on vaig fereixo algú. No hi ha res que pugui fer que arregli el meu passat. Jo podria haver-ho donat tot, usar tot el meu poder, però el que m'he buscat ja no el puc trobar. Coda, vaig fer una cosa molt dolenta. Germà Os, jo t'he fallat. No m'agrada aquesta història. Vas creure en mi, confiar en mi, i ja et vaig fallar. La teva mare no vindrà. De tot el que et vaig amagar, vergonya he de mostrar. No. I jo prego a algú, no, que el com vindrà. Coda. Per fer el dolor marxar. D'aquest lloc fosc no en sortiré. No hi ha esperança. I lliure no seré. No puc seguir cap guia més. M'agradaria que... Si hi hagués alguna manera... Donaria el que fos. Si... Em sap greu, Coda.